Nosaltres hem de fer masses coses per arribar a dalt, no. Sempre oberts. Sa bé. Super, llestos sou. Semblarà normal. Ja sé que ara us fa estrany de dir, hola, que bo, no sé què. No, això és normal. O sigui, quan cantem ens hem de posar aquesta veu, si no és molt difícil. És com si una ballarina, jo no faig ballet ni coses, però és com si una ballarina sortís a l'escenari així, diguem-ne, no? O sigui, ha de tenir una cosa que ho porta posat, no? Doncs quan cantem, doncs ha de ser així, si no és la veu no respon. I al Liceu encara menys, sí. I sa bé!